Els Mossos d'Esquadra de la Regió Policial Central han fet lliurament a la Fundació Altaia de Manresa, al Consorci Hospitalari de Vic, al Consorci Sanitari de l'Anoia i a l'Hospital Comarcal de Sant Bernabé de Berga dels diners aconseguits a la caminada solidària Fem el camí al teu costat del 2017. Aquesta caminada, impulsada pels agents del cos de Mossos d'Esquadra, es va dur a terme el passat 19 de maig amb l'objectiu d'obtenir fons per als serveis d'oncologia de les quatre institucions de la Catalunya Central. Gràcies a la venda de 5.292 samarretes i a la col·laboració desinteressada de diferents entitats i personalitats de diversos àmbits, enguany s'ha aconseguit recaptar 36.409 euros. Agrair a tots els que han fet que avui estiguem aquí, començant pels sponsors, que tant ens han donat en efectiu com en prestacions o facilitar que hagin pogut fer la caminada, evidentment els participants que ens van acompanyar, els que han comprat les samarretes, que al final la majoria d'aquests diners són de la gent que ha volgut col·laborar, baixin o no després a caminar, però sí el que vull agrair i molt, principalment, és els que han venut les samarretes, perquè la gent també et ve a la comissaria pel que ha llegit o per la crida que ha passat, però us asseguro que els companys i tots els voluntaris i la gent de sanitat que han estat venint les samarretes són els que realment han fet possible que avui puguem lliurar aquest tot. Un representant de cada hospital va recollir els diners recaptats i va agrair l'interès dels Mossos d'Esquadra per ajudar en la lluita contra el càncer. En representació de la Fundació Altaia va recollir els diners la doctora Montse Domènech, cap del Servei d'Oncologia, del Consorci Hospitalari de Vic, la doctora Marta Parera, del Consorci Sanitari de l'Anoia, el director assistencial Joan Miquel Carbonell i de l'Hospital Comarcal de Sant Bernabé de Berga, la doctora Ana López. Els padrins d'aquesta edició, l'actriu i humorista Lloll Beltrán i els cantant i músic Nacho Tarrés, van fer incís en la gran il·lusió que els va fer compartir padrinatge i formar part d'aquesta iniciativa. Per mi també ha sigut un privilegi poder participar, posar el meu granet de sorra. També he pogut participar d'alguna manera dintre la batalla social que mouen aquestes coses. També he format part d'alguna manera dels danys col·laterals. I també per mi ha sigut un gran aprenentatge i penso que val molt la pena, no? Sobretot diferenciar que per mi el més important són les persones i quan les persones són capaces d'ajuntar-se per fer coses, doncs a mi això també m'emociona i penso que és la clau del nostre futur. Així com la felicitació extensiva a tots els participants que van fer possible dur a terme la iniciativa, argumentant que el motor de tot és la humanitat i animant en tot moment a continuar endavant amb el projecte.